Sí, bon dia. Anem a continuar amb la Comissió de Salut en el punt número 44, que és la compareixença d'una representació del Biocat davant la nostra Comissió de Salut per presentar l'informe de la Bioregió 2024. Tenim amb nosaltres, le donem la benvinguda a aquesta Comissió de Salut al senyor Robert Fàbrega Fuentes, director general del Biocat, i també volem saludar als seus acompanyants, al senyor José María Larraz Urqui, a la senyora Sílvia Labé Fadrique, gràcies, a la senyora Núria Martí Ras, a la senyora Montse Davant Marín, a la senyora Laura Royel Sala i a la senyora Tània Fontanet Márquez. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Doncs començarem la seva intervenció. Teniu 20 minuts primer per intervenir. Endavant. Perfecte. Moltes gràcies, vicepresident. Bon dia, diputades i diputats de la comissió i gràcies per convidar-nos a Biocat a presentar les dades i, en tot cas, la situació de la bioregió de Catalunya en aquest moment. Començaré molt breument per explicar una mica Biocat de forma molt ràpida. Biocat just aquest any, el 2026, fem 20 anys. De fet, es va constituir al febrer del 2006. Som una fundació público-privada que en aquell moment, a instàncies de la Generalitat de Catalunya, de l'Ajuntament de Barcelona, es decideix crear una fundació que sigui transversal, neutral, que permeti connectar el sector públic amb el privat i, sobretot, afrontant d'alguna manera els reptes que tenim com a ecosistema i en aquell moment partint d'una base prou sòlida a Catalunya, però pensant en el futur de créixer i, com veuen aquí, tenim clara aquests valors i aquesta missió. Al final, la missió que tenim des de Biocat, que formalment ens diem Fundació La Bioregió de Catalunya, és escalar i consolidar el sector de ciències de la vida i la salut, impactant des del punt de vista econòmic i social a tot el país, tenint com a principal propòsit que aquesta innovació reverteixi directament en la salut de les persones, en la millora del benestar de les persones, al mateix temps que generem riquesa, progrés i una economia de valor. I també situar-nos des del punt de vista com a referent a Europa com un ecosistema capdavanter. Dins de l'equip, i aquí està el comitè directiu de Biocat, com bé comentava el vicepresident, bàsicament el que fem nosaltres és accelerar la tecnologia, la innovació, ajudem a la part acadèmica que transfereixi la seva tecnologia, la seva innovació, quan aquesta innovació es constitueix en el marc d'un spin-off, una startup, ajudar a que els seus projectes accelerin, que puguin ser validats els seus models de negoci, que donin resposta a les necessitats del sistema i que captin inversió, etc. També el que fem és promoure, posicionar Catalunya a nivell global. Entenem que els reptes són globals i des d'aquí, un petit país de 8 milions de persones, podem fer moltes coses també per ajudar, sobretot en el marc europeu, a afrontar aquests reptes i això ens porta a posicionar-nos i projectar-nos i connectar. Connectem internament dins de Catalunya, connectem amb la resta de partners, de socis, d'amics, col·laboradors a nivell de l'Estat i també a nivell d'Europa. I aquest és un resum una mica del que els deia. El que intentem és lligar aquest cercle valuós que connecta les necessitats que tenim com a població, com a sistema, des del punt de vista no només dels pacients, al final tots i totes som pacients en algun moment de la vida, però el que necessitem amb allò que generem, amb aquella innovació, i aquí és una imatge molt resumida d'algunes de les entitats, membres del nostre patronat. Al nostre patronat tenim la Generalitat, l'Ajuntament, però també les principals associacions empresarials, de centres hospitalaris, centres de recerca, Fundació Filantròpica, és a dir, tot l'ecosistema, i també amb molts altres actors que no formen part del nostre patronat però que hi treballem de forma col·laborativa. Sempre diem que a Biocat el que fem és tenir aquest punt de col·laboració neutral, col·laborant amb moltes entitats i també, com dèiem, aquest marc global. Aquest és un exemple
no actualitzat perquè encara tenim moltes més connexions a nivell d'Europa. De fet, actualment presidim el Consell Europeu de Bioregions, amb connexió amb tots els estats europeus i també amb un marc global mundial amb diferents col·laboracions a nivell internacional i col·laborant de forma molt estreta, no només amb les delegacions del govern, oficines d'acció, com també amb ICEX o d'altres entitats que tenen presència a nivell internacional. I ara sí que entro a explicar les dades actualitzades de l'informe de la Bioregió de Catalunya. L'informe de Bioregió el publiquem anualment. Dins de l'equip de Biocat tenim un equip d'intel·ligència competitiva que aglutina dades des de fa més de 15 anys, amb el que recollim aquesta informació perquè ens permet saber on som, quines són les fortaleses que tenim, també les febleses i també situar-nos. Enguany el vam presentar, de fet, al febrer, amb un acte presidit pel president de la Generalitat, i són dades totalment actualitzades. Faig un resum, perquè hi ha molta informació i és accessible en català, en anglès, en castellà a la nostra pàgina web, però bàsicament el més destacable és que la Bioregió de Catalunya actualment està constituïda per 1.650 empreses. La majoria d'elles són el que serien empreses biotecnològiques, però després veuran que encara que les farmacèutiques són les que en nombre ocupen un percentatge més baix, després en facturació és la part més alta. I a la dreta, que això sempre diem que és la base del sistema, són aquestes prop d'un centenar d'institucions de recerca focalitzades en salut. I això vol dir no només centres de recerca, hospitals universitaris, parcs científics i tecnològics, universitats i també grans infraestructures no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell global, com pot ser el Barcelona Supercomputing Center, el Sincrotró Alba o el CENAC, per exemple, el Centre d'Anàlisi Genòmica. Des del punt de vista d'indicadors macroeconòmics, a Catalunya aquest sector representa el 7,6% del PIB. Som el tercer sector econòmic del país i, com veuen, aquest impacte amb el PIB està repartit entre un 4,3% generat pel que seria la part privada, la indústria, i un 3,3% generat per el que són les activitats sanitàries. També representa un 7,3% de l'ocupació activa a Catalunya i a la dreta poden veure l'evolució en els últims anys, tant a nivell de facturació com d'ocupació, on es veu que anem creixent de forma recurrent. I a la dreta del tot també aquestes xifres globals on podem veure aquest total de facturació de prop de 50.000 milions d'euros i la repartició entre el que es genera des de la indústria i des de les activitats sanitàries, i a nivell d'ocupació aquests més de 306.000 treballadores i treballadors en el sector salut, que en aquest cas 222.000 són professionals de l'entorn sanitari. Com els deia, a baix poden veure que encara, com comentava abans, amb nombre d'empreses, les empreses farmacèutiques ocupen un percentatge més baix. A nivell de facturació és el subsector que té una facturació més alta. Sempre parlem, evidentment, de la Bioregió de Catalunya, però és veritat que està molt concentrat en el que és l'àrea metropolitana de Barcelona. Un 93% es localitza d'empreses a l'àrea metropolitana de Barcelona, però és veritat que la demarcació tant de Girona com de Tarragona especialment, encara que es queden amb aquest 3% en els últims anys, han estat creixent de forma notable a nivell d'ecosistema. I veuen també que les empreses, un 90%, són petites i mitjanes empreses. Des del punt de vista d'exportació de productes sanitaris, Catalunya ocupa la primera posició a l'Estat. Amb aquests representa el 45,7% del total d'exportacions de productes sanitaris. Això representa el 9,2% del total de les exportacions que es fan des de Catalunya a tots els sectors, i a nivell d'importacions també ocupem la primera posició amb un 31% d'importacions, representant el 8,5% del total que s'importa a Catalunya. Com veuen també a la dreta, la majoria dels productes sanitaris, tant els exportats com els importats, són productes farmacèutics, i els principals mercats són Europa i els Estats Units, i aquí són un exemple de les principals empreses que estan a la Bioregió de Catalunya, empreses catalanes amb filials a l'estranger. Important també aquestes dades, el que parlem del que és la inversió estrangera directa, és aquella inversió que fan les empreses per crear hubs o localitzar-se aquí a Catalunya. Aquests darrers 5 anys, Catalunya també ha estat líder en captació d'inversió estrangera directa, amb aquests prop de 2.400 milions d'euros i la generació de més de 5.500 nous llocs de treball. A la part de baix poden veure els diferents anys.
aquesta davallada una mica al 2025 no ens amoïna, està passant a nivell global i si veuen les xifres tan altes del 2023 i 2024 són degudes a la gran inversió que va fer l'empresa AstraZeneca amb el hub d'innovació aquí a Barcelona, amb 2.000 llocs de treball i gairebé 1.500 milions d'euros d'inversió. I és important destacar amb el cercle del mig com la majoria d'aquesta inversió als llocs de treball estan centrats en recerca i desenvolupament. Seguint una mica el que comentàvem, ja parlàvem xifres de l'impacte d'inversió directa, però aquestes són a nivell qualitatiu perquè vegin que en els últims 5 anys aquestes inversions s'han centrat en la creació de 33 nous hubs digitals i d'excel·lència en l'àmbit de salut, l'anunci de més de 8.000 llocs de treball, també, com deia abans, veuen amb la imatge de l'esquerra, que principalment al voltant de Barcelona i de l'àrea metropolitana de Barcelona, però hi ha exemples, com comentava abans, de creixement més que notable, com l'aposta que està fent l'empresa catalana IPRA al campus d'Aigua Viva o les apostes que s'estan fent a l'entorn del Camp de Tarragona. I a la dreta veuen les principals empreses que han fet aquestes apostes i també destacar que més del 50% de les principals multinacionals internacionals estan localitzades i tenen seu a Catalunya, que això passa a poques regions a nivell global. I sempre diem també que a part de les realitats que ja tenim, cada any hi ha moltíssimes noves iniciatives a nivell d'iniciatives que impacten de forma important amb l'ecosistema, com també d'equipaments que s'anuncien i que s'impulsen des de la bioregió, des del sector públic i privat. Aquest és simplement un resum de les moltes que hi ha, però perquè destacar algunes que coneixen molt bé, com el nou campus de salut clínic que es farà a Porta Diagonal, el nou entorn en recerca al voltant del PRBB al campus Ciutadella, a l'antic Mercat del Peix, també les apostes de creixement de grans infraestructures com el Barcelona Supercomputing Center, centrat també en una part important, sent un gran referent amb intel·ligència artificial també aplicada en salut, aquest centre de la Universitat de Barcelona, el Barcelona Center for Applied Neurosciences, que també està anunciat, o el Caixa Research Institute allà a la Ronda Dalt davant del Cosmo Caixa. Des d'aquesta part, i com veuran després perquè acabarem molt breument amb reptes globals, una de les coses que s'ha fet els últims anys és aglutinar tots els principals actors que estan treballant en teràpies avançades. Les teràpies avançades és ja el present, però sobretot és el futur de la medicina, les teràpies cel·lulars, teràpies gèniques, d'enginyeria de teixits, que sàpiguen que 74 entitats públiques i privades estan connectades amb aquesta xarxa a nivell global que és ATMP Catalonia, treballant per poder donar, sobretot fer que aquestes teràpies arribin a la ciutadania i siguin sostenibles pels sistemes públics de salut. I aquí, tornant a àmbits més generals, parlem de la recerca, que al final tot el que tenim no és només, quan al final grans empreses com AstraZeneca decideixen venir aquí és perquè tenim una base molt sòlida. Catalunya es situa en la primera posició, i aquí són dades ponderades per milió d'habitants per poder-nos comparar amb els principals països d'Europa. Catalunya està en la primera posició en el nombre de projectes Horizon, els projectes finançats per la Comissió Europea, i en la segona posició amb el finançament rebut per part d'aquests projectes i a més amb una posició altíssima també el que són els projectes més competitius i de més valor, que són les IRC, on ens posicionem amb la quarta posició a nivell d'Europa, al nivell de països com el Regne Unit, com Bèlgica, com Suècia, com Finlàndia. I també des del punt de vista, aquí estàvem parlant de captació de projectes i de recursos, però també des del punt de vista de publicacions. Catalunya és ocupa la primera posició en les publicacions dels que es coneixen els Highly Cited Papers, aquelles publicacions que són altament citades, que són les que tenen un valor més alt des del punt de vista científic. En tercera posició per milió d'habitants, amb una comparada sobre les publicacions totals i l'altra comparant només amb aquesta tipologia d'articles també. I també, igual que estem parlant de molt bones dades, en el punt on tenim punt de millora, que és a la part de baix, és en patents. La transferència encara ens costa, hem millorat respecte als últims anys, però en canvi, de la mateixa manera que estem a les primeres posicions, entre les primeres 5 posicions des del punt de vista d'articles i de publicació científica, estem encara en la 12a posició a Europa pel que fa a les patents.
Aquesta dada que presentem ara és el dinamisme emprenedor, startups i spin-offs. Les dades del 2025 i 2024 s'han d'actualitzar, veuen aquesta fletxa, bàsicament perquè nosaltres aquí incorporem dades no només de registre, sinó aquelles empreses amb les que hem vist que hi ha activitat econòmica, perquè al final a vegades hi ha empreses que es registren i no hi ha activitat econòmica i no ens aporta valor, i això sempre necessitem 2 anys després de decalatge per poder tenir la foto final, i per això és que el 2025 i 2024 tindrem les dades finals, no?, en els propers anys, però de norma general el dinamisme segueix al mateix ritme de sempre, la creació d'una nova startup per setmana, de mitjana, i d'aquestes startups més o menys un 25% són spin-offs, empreses sortides directament dels entorns científics i de l'acadèmia. A la dreta es veu l'índex de mortalitat, que segons l'any entra un 20-30%, això pot semblar molt alt, però és molt baix en comparació a d'altres sectors. De fet, estem en uns índexs molt baixos i, a més, el que no ens amoïna és que la majoria, gairebé un 50% d'aquesta mortalitat és en empreses que es dediquen al sector digital, i això és molt normal. Una empresa digital és molt més senzilla de crear-se i és més fàcil també que es mori, i la inversió i els diners que s'han posat són menors que una biotecnològica o, per descomptat, una farma. Aquí presentem les dades dels assajos clínics. Els assajos clínics és un àmbit amb el que hem crescut i ens hem focalitzat moltíssim. Ens aporta molt valor des del punt de vista de captació i retenció de talent, captació també de recursos, no?, i de finançament també de la despesa farmacèutica pel sistema públic de salut, però el més important de tot és que ens permet que hi hagi teràpies que arribin a la nostra ciutadania abans que aquestes teràpies estiguin al mercat i, evidentment, amb dades des del punt de vista de seguretat i d'evidència molt altes. Catalunya estem a la 4a posició a Europa, la 7a al món, amb aquests gairebé 5.800 assajos clínics en actius. Això vol dir que el 92% dels assajos que es fan a Espanya hi participa un hospital català, i això és altíssim. En nombres generals, exemples com Vall d'Hebron, que és el que fa més assajos, gairebé el 50% de tots els assajos clínics aprovats per l'Agència Europea de Medicaments s'estan fent a l'Hospital de Vall d'Hebron, i això no passa enlloc. I parlant de la tipologia d'assajos, està una mica repartit entre aquestes fases 1, fase 2, fases 3. Les fases 1 és quan es comença a incorporar pacients en funció de la malaltia, poden ser pacients sans o no, però tenir un percentatge alt en fase 1 vol dir que tenim un caràcter innovador, que incorporem teràpies que estan en fases molt innovadores, però és que tenir molts assajos en fases 3 és com els que deia abans, són productes i teràpies que estan molt desenvolupades, que ens estan arribant als nostres pacients i que potser d'altres països encara trigaran a accedir-hi 3, 4 o 5 anys fins que arribin al mercat. La majoria d'aquests assajos estan promoguts per l'entorn privat, comercial, però gairebé un 25% els promotors són entitats públiques d'aquí del país, molt centrades, com ara veuran, en les teràpies avançades. Aquest és el que seria el pipeline, quins són els desenvolupaments que s'estan fent per entitats catalanes. La part de dalt serien bàsicament fàrmacs, molècules, i com veuen a dalt a la dreta, bàsicament aquestes estan promogudes per empreses mitjanes, empreses més grans catalanes, i la part de baix serien les teràpies avançades, que en aquest cas la majoria d'elles estan promogudes per l'entorn públic, per hospitals o centres de recerca. És important destacar que hem passat del 2020 a tenir només 39 productes propis en desenvolupament en fases clíniques, haver-ho multiplicat per 2 i estar amb 71 teràpies actualment. I aquí parlem, igual que parlàvem abans de la inversió des del punt de vista generalitzat per grans empreses, aquestes són les inversions aixecades per les nostres startups i scale-ups. Aquest 2025 vam arribar al rècord històric de Catalunya, arribant a 517 milions d'euros, aixecats per les nostres startups i spin-offs. El cas més exitós va ser l'empresa catalana Splice Bio, que va aixecar més de 120 milions d'euros. Sempre dic que aquí és la foto dels últims anys, però sempre això és com una serra, no? O sigui, el que hem de veure és també el que hi ha, perquè quan vam veure la davallada del 2023, en l'informe d'aquell moment vam fer una comparativa per veure com això estava passant a nivell global, i a tot arreu havia baixat la inversió fruit de la situació geopolítica, postpandèmia, etc. I també veiem que a Catalunya havia impactat menys, i també veiem l'any passat que recuperàvem més ràpid que d'altres. O sigui, ara estem en 517, o sigui, hem vist que va haver un punt de davallada i tornem a superar. O sigui, que és
seguint, si miréssim més enrere, sempre fem això, no? Pugem, baixem una mica i tornem a arribar a una pujada més gran, però estem amb aquest èxit històric. I aquí simplement una fotografia que nosaltres, on veiem les diferents empreses en funció de la inversió que han aixecat. És important estar, cada cop tenir empreses més grans, perquè si aixequen més inversió també tenen més capacitat d'implementació de les seves tecnologies, però és també molt important seguir tenint una base potent d'empreses que estan començant a créixer amb rondes d'inversió per sota dels 4 milions d'euros. I aquest també per destacar que aquest caràcter global que tenim com a ecosistema ens ha fet que no només tinguem firmes d'inversió locals que aposten per promoure la ciència i la tecnologia, sinó que ha crescut el nombre de firmes internacionals que ens coneixen i que venen aquí per apostar per allò que fem. En el 2021 només amb tot l'històric de Catalunya hi ha hagut 90 firmes internacionals participant en rondes d'inversió. En el 2025 ja hi ha hagut 174. Només en 4 anys s'ha multiplicat per 2 la xifra. I si veiem, a baix són les dades del 2025 i a l'informe es veuen les dels últims anys, només entre el 25 i el 24 ha incrementat en 21 noves firmes internacionals apostant per la tecnologia que desenvolupem aquí. I per últim, aquí, aquest any a l'informe, el que hem fet és presentar també dades de tot el que estem fent des del sector públic i privat per anar alineats amb el que són els criteris de sostenibilitat a nivell ambiental, a nivell social, a nivell de governança i també els objectius de desenvolupament sostenible. I simplement a l'esquerra, quin és l'origen de la tipologia d'entitats i com estan orientant les seves accions alineades, com bé deia, amb els ESG i amb els ODS i les principals entitats públiques o privades que ho estan promovent. I ara sí, per acabar, simplement comentar quines són les tendències i reptes. Aquesta és la foto i la realitat quan comparem amb Europa és que som un dels principals ecosistemes innovadors. Fa 10 anys parlàvem del sud d'Europa, ara podem dir que és d'Europa. Podem anar sense problemes a Suècia i parlar amb els nostres col·legues d'allà i fer coses plegats. Per la Comissió Europea som un referent entre les 4 o 5 principals regions d'Europa amb les que treballar, però tenim reptes. Aquests són els reptes que tenim de futur. Uns molt globals, que és, com deia abans, tenir una visió One Health, una visió planetària, tenint en compte que l'impacte de la salut humana també ve de com impactem amb la salut animal, amb la salut ambiental. La Covid és un exemple claríssim. Ser molt conscients que el sector salut és un dels que més contamina també i hem de ser capaços de poder agafar i transformar i progressar, però ser sostenibles, perquè si no, no serem capaços d'avançar. I després, a nivell més, entrant més en detall, el principal repte i amb el que treballem nosaltres és ajudar a la transformació del sistema de salut. El sistema de salut, si volem preservar un sistema públic, universal, accessible, equitatiu per tothom, necessitem ajudar-lo no només amb recursos econòmics, sinó transformant-se per dins, i la innovació és la manera de fer-ho, fer que aquella innovació que aporta valor al sistema pugui arribar, fer que la digitalització permeti fer més eficients i optimitzar procediments, formant i capacitant pels nous reptes dels professionals i, com deia abans, també fent que tot això sigui sostenible, no només des del punt de vista econòmic, perquè pugui ser finançat pel finançament públic, sinó també des del punt de vista ambiental. Tenim el repte també de créixer i consolidar-nos empresarialment. Com deia, tenim moltes empreses, cada cop hi ha més multinacionals que venen aquí, però necessitem també tenir capacitat de producció i d'industrialització, recuperar, i Catalunya que sigui un dels punters perquè teràpies i nous productes es facin aquí i poder fer que d'alguns sectors d'alguna forma es transformin, incorporant la innovació, perquè tenim grans plantes que podrien fer-ho i aquest crec que és un gran repte amb el que treballar-hi. Hem de treballar perquè aquestes noves estratègies terapèutiques arribin, aquesta medicina 5P, personalitzada, predictiva, preventiva, participativa i poblacional, arribi a la població i que arribi vol dir que pugui entrar a les primeres línies de tractament, que tinguem capacitat de diagnòstic i de cribatge molt aviat perquè persones malaltes no hagin de passar per processos que no els donin cura i en canvi puguem anar molt més enfocats a allò que necessiten i al mateix temps que aquestes teràpies que ara són molt costoses que puguin ser assumibles pel sistema públic perquè si no, no hi podran arribar. I jo insisteixo molt i que hi hagi equitat territorial, que tinguem tot això focalitzat a Barcelona és bo, però hem de fer que arribi al territori. Els assajos clínics, les teràpies, i aquí a mi em preocupa amb salut més la inequitat pel codi postal que no la inequitat per la renda, i això és una de les qüestions que hem de treballar.
atraure i desenvolupar talent, sobretot en el sector públic. És molt bo que vinguin grans empreses, però això no ens ha de descapitalitzar el sector públic, perquè és la base dels nostres hospitals i centres, i hem de ser capaços d'atraure, de retenir, desenvolupar el nou talent. I, per últim, treballar al final com a un valor per posicionar Catalunya a nivell internacional i, com deia abans, per ajudar en aquests reptes globals que tenim, sobretot a nivell d'Europa, que des de Catalunya hi podem treballar. Y aquí estaríem. Moltes gràcies, senyor Fabregat. Ahora es el tur de paraula dels grups proposants de la compareixença. Començarem per el grup parlamentari dels Socialistes i Units per Avançar i té la paraula la seva portaveu, la diputada Sara Jaurrieta, per 5 minuts. Moltes gràcies, president. Bé, doncs, en primer lloc vull agrair al senyor Fabregat la seva explicació i, a més, molt concisa, molt directa, amb moltes dades i que ha estat molt enriquidora, i vull donar la benvinguda també a l'equip que l'acompanya en la compareixença d'avui. La veritat és que és apassionant poder escoltar, poder sentir tot el que es fa des de Catalunya, aquest tercer sector, que ocupa el 7,6% del PIB i, per tant, un potencial, una realitat que ja tenim i un potencial en la consolidació del que ha estat aquests anys de bioregió. 1.650 empreses, 94 centres de recerca, tota una xarxa d'institucions que entenc jo que, a més del fet de posar en comú totes les externalitats i tota la informació i tota la coordinació, ha fet també d'efecte multiplicador, entenc jo, perquè això competitivament amb altres llocs del món, segurament és un dels punts claus. Jo li vull preguntar sobre aquest fet. Al llarg del món, quan explicava xifres com que l'orgull de Catalunya, amb assajos clínics com a 7a regió al món, 4a a Europa, quines altres regions a vegades pensem que tenim perfils similars i que per tant ens serveix com mirall de poder avançar i poder veure quins elements són inspiradors també per Catalunya per poder sempre intentar anar a créixer i poder compartir aquesta informació. Les magnituds que parlava d'aquests més de 300.000 treballadors, 20.000 del sector salut, ens fan una magnitud espectacular. I el bo d'aquest àmbit és que, a més, és un sector dinàmic i, per tant, no queda amb tot el que està fet, sinó amb els projectes de creixement que hi ha del Hub de Bellvitge, de la Ciutadella del Coneixement, Campus Clínic, el Research a la Caixa, que també feia vostè referència, i per tant projectes de futur que són realment molt esperançadors en continuar ampliant llocs de treballs i llocs de treballs qualificats, i a més a nivell internacional, i per tant punta de llança de tant coneixement que hi ha al món. També li volia preguntar sobre la qüestió que ha fet esment de la situació geopolítica, si tot el fet de tant els canvis en la qüestió dels arancels, aquest atac d'arancels i les incerteses que s'obren amb una guerra en la qual Europa no és la nostra guerra, però en canvi sí que segurament pot haver-hi unes certes conseqüències que ja veiem a la qüestió dels preus d'aquells partits que amb el seu silenci o per la seva manifestació obertament pot tenir conseqüències, posicionaments que no l'han condemnat i que per tant pot tenir conseqüències aquí. També els atacs a la ciència, que
tampoc ajuden a hubs o concentracions en els avenços i en la recerca com aquí vèiem. També li volia dir les xifres que explicaves, l'orgull a Catalunya, tant en primera posició de projectes, publicacions científiques, articles d'alt impacte, i com aquest any 2025, que és l'any amb capital invertit en startups, que per tant va en augment, i això, tot el que això pot representar. Llavors, també li volia preguntar sobre la qüestió que parlava de l'equitat. Molt important per poder fer aquesta prosperitat compartida, tant l'equitat territorial en la qual des del nostre grup parlamentari coincidim en que cal anar avançant territorialment, tant per les zones més rurals com de l'extensió de Catalunya, i això important també la connectivitat. Entenc que aquí també la qüestió territorial i la infraestructura té un pas molt important, també amb l'ampliació de l'aeroport o infraestructures que permetin també aquesta connectivitat amb la resta del món. I també l'equitat social, com creu també que podem anar avançant amb tots els avenços en aquest àmbit que feia referència. I, per últim, agrair-li la feina que fan, agrair-li la rigorositat, professionalitat, treball en xarxa, que a més totes les institucions públiques i que aglutinen també els emprenedors que tenim aquí a Catalunya, crec que generen un espai de confiança necessari per tant internament a Catalunya com externament, que visualitzin Catalunya un punt clau pel creixement de tants projectes i d'orgull per la nostra societat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada Jaurrieta. Ahora es el torn de paraula del grup parlamentari de Junts i té la paraula la diputada Noemí Nieto. Gràcies, president. Jo també m'afegeixo a les felicitacions per la presentació d'avui al senyor Robert Fabregat, el director general del Biocat. És accessible aquest informe, aquests dies me l'estava llegint, i els que som del sector sanitari tots els logos ens sonen, però no sabíem que agregats tots aquests logos tenien aquest impacte de sector, i per tant et fa sentir orgullós de ser de Catalunya amb aquest sector, que és un sector econòmic, com ja expliqueu en l'informe, l'impacte amb els 46.000 milions que té, tercer sector productiu, creació de llocs de treball, totes les dades són positives, però a més té un propòsit bo, és per millorar la salut de les persones. Per tant, a part de tot aquest impacte econòmic, és el que suposa tenir sectors positius per a la societat en les primeres posicions. Per tant, felicitats. Aquestes xifres, el que dèiem, reflecteixen el pes del sector i la seva capacitat de generar innovació, coneixement i oportunitats. També es recull molt bé tot el tema dels hubs d'innovació en salut, i també veiem que no només es concentren a Catalunya, i també m'agradaria saber com podem fomentar que es puguin descentralitzar aquests hubs, que jo crec que per tots els territoris és positiu, on hi ha un hospital o on hi ha una inversió, que hi hagi més concentració. Reconèixer que també és gràcies al talent dels nostres professionals, a la fortalesa del sistema de recerca, a la capacitat emprenedora, que a Catalunya, el 90% de les empreses són pimes, i a Catalunya hi ha molta tradició d'empresa petita i mitjana, per tant, encaixa perfectament la innovació amb aquesta mida d'empreses. La col·laboració constant del sector públic en privat, que moltes vegades no tothom ho entén com una cosa positiva, moltes vegades es vol 100% públic, i també que ens expliquessis les avantatges d'aquestes col·laboracions constants. La capacitat també a l'informe recull, i que crec que és molt positiu, de les startups, aquesta capacitat d'atraure inversió estrangera, no només d'aquí, que moltes vegades són startups de mides molt petites, és a través de convocatòries, però bé, és lloable aquest esforç i aquesta capacitat que tenen d'atracció. L'impacte d'assajos, amb aquestes posicions que també referia la meva companya del PSC, amb aquesta posició
i les teràpies, tot el desenvolupament de noves teràpies i de la medicina personalitzada que tanta gent ho està esperant, i també ens ha precedit la presentació de la Fundació Pasqual Maragall. Parlàvem de l'Alzheimer, no? I tanta gent que està esperant aquestes innovacions i que tinguem la investigació a casa. Això també crec, no, és una sensació que pot estar més proper per nosaltres. L'informe ens deixa molt clar que l'estratègia és la recerca, la transferència del coneixement, que a vegades hi ha barreres de com aquests productes que a vegades són dintre universitats o dintre hospitals després es transformen a l'empresa, i que un model que entén que la salut no només és com un servei essencial, sinó és un sector clau pel desenvolupament del país. I per tant ens deixa clar que el camí a seguir és el talent, tecnologia, infraestructures científiques i la col·laboració internacional. Però des del Parlament m'agradaria saber què creieu que nosaltres hauríem de fer, on hauríem d'incidir, com us podem ajudar, quina és la funció legislativa perquè el Biocat segueixi creixent, com podem impulsar un marc normatiu per a aquesta transferència de coneixement, per la millora de la col·laboració público-privada, per fomentar la creació de noves empreses, com podem generar més estabilitat i seguretat jurídiques a projectes científics, empresarials que requereixen temps, inversió i confiança per desenvolupar-se, també com podem garantir transparència, equitat i sostenibilitat, i finalment com podem assegurar que el progrés científic i tecnològic que reflecteix aquest informe arribi a tota la ciutadania. T'has referit a l'equilibri territorial. Per mi seria important ja que la inversió fos descentralitzada, generació, recaptació de talent, crec que pot fomentar, però també ens agradaria conèixer les vostres opinions. I entenem que el futur no només depèn d'investigadors o empreses o sistemes sanitaris, sinó també que les institucions generin aquestes condicions per fer-ho possible, que continuem avançant. I queda clar amb les dades d'avui que la bioregió de Catalunya és una realitat consolidada, però sobretot és una oportunitat per continuar liderant, generant prosperitat i per millorar la vida de les persones. I en definitiva el nostre compromís també avui és que sapigueu que volem continuar aquest compromís i de part de, jo crec que tots els grups en aquest cas, estarem d'acord que les institucions han d'estar al servei de tot aquest coneixement i per tant, sobretot, és indicar-nos què no estem fent, què podríem fer més. Gràcies. Muchas gracias, diputada Nieto. Ahora es el turno del Grupo Parlamentario de Esquerra Republicana i té la paraula el diputat Carles Campuzano. Gràcies, senyor president. Agrair també la compareixença del senyor Fabregat, donar la benvinguda a tots els seus col·laboradors que l'acompanyen, afegir-me a les felicitacions de les portaveus que m'han precedit, no només en relació a la presentació, sinó a la feina que el Biocat ve fent. Aquest ha estat un invent en el seu moment innovador i que al llarg dels anys s'ha consolidat i que ajuda a donar coherència en el conjunt del nostre sistema de recerca, el nostre sistema de salut, el nostre sistema industrial, en el camp de la biotecnologia, en el camp de la salut en un sentit ampli. I aquest informe ens fa una fotografia molt precisa, segurament d'un dels àmbits del que el país se'n pot sentir-se globalment orgullós i que té molt a veure, i crec que ho hem de remarcar-ho, el senyor Fabregat també ho ha dit, però si em permeteu vull subratllar-ho, hem pogut construir aquest ecosistema tan sòlid i tan potent, entre altres coses també, però sobretot perquè tenim un bon sistema de salut públic i una bona xarxa d'hospitals públics. El que segurament sense aquesta xarxa d'hospitals públics que té aquest país seria molt difícil que haguéssim pogut construir aquest ecosistema. I acompanyat també d'una altra cosa que no és menor, i Biocat n'és una expressió, que en aquest camp, i singularment en el camp de la recerca, el país ha mantingut, amb independència dels colors polítics dels governs que s'han anat succeint en aquests darrers 25 anys, una línia molt compartida de política pública. Aquesta estabilitat en les polítiques públiques, que el Biocat n'és un exponent, també ajuda a explicar avui aquesta realitat tan sòlida, que ens ajuda efectivament
a millorar la qualitat de vida i la salut dels nostres ciutadans, però també ens fa esdevenir un territori, una regió a Europa on generem coneixement i on generem llocs de treball de qualitat. En definitiva, al voltant d'aquestes iniciatives hi ha feines ben remunerades, professionals ben pagats, i això d'aquí en termes d'un país que volem socialment avançat i cohesionat és molt rellevant. Sí que m'agradaria, però, plantejar-li 5 qüestions vinculades a la seva presentació i algunes que no ha parlat, però que sí que ens agradaria aprofitar la seva compareixença. Vostè ens parlava del paper important de les startups que emergeixen, 25% em sembla que en deia, vinculades a un spin-off vinculades als sistemes de recerca, però tenim dificultats perquè aquestes startups esdevinguin empreses amb volum, consolidades, que no s'acabin venent molt ràpidament. Sobre aquesta problemàtica, des de la perspectiva del que vostès coneixen, analitzen, què necessitaríem perquè les startups anessin més enllà de ser empreses emergents i es poguessin consolidar i idealment poguessin acabar esdevenint també empreses industrials que creessin productes en aquest àmbit a Catalunya. Tenim un segon repte que vostè l'ha mencionat i que no és menor, que és la dificultat de transferir la recerca frontera, la recerca puntera, en productes que es puguin oferir als ciutadans, en els mercats. Som els 200 en patents, crec recordar que ens ha recordat. I per tant aquí tenim una de les febleses del sistema de recerca que hem construït en aquests 25 anys, aquesta dificultat de passar de la recerca a la innovació, de la transferència de coneixement. Sobre aquest repte, des de la perspectiva de Biocat, quina creu que són les palanques que ens haurien de permetre millorar de manera substancial la nostra capacitat de convertir la recerca en innovació i en transferència de coneixement. En tercer lloc, ens ha parlat també de la importància dels assajos clínics que es desenvolupen al nostre país, amb aquesta referència del 92% del conjunt dels assajos clínics que es fan a l'estat espanyol es fan a Catalunya. Fa uns dies tenia una conversa amb alguna persona vinculada amb alguna farmacèutica important que ens deia, escolta, estem en un cert límit ja de la capacitat de poder continuar fent assajos clínics a Catalunya, a no ser que es reforcin també les capacitats del sistema d'hospitals per poder fer-ho. És un diagnòstic compartit? Quines polítiques hauria de fer el Departament de Salut per continuar mantenint aquest lideratge en aquests assajos clínics, que vostè molt recordava, permeten als nostres ciutadans accedir a productes innovadors i punters. En quart lloc, en la passada legislatura el govern va llançar el Hub de Teràpies Avançades, un projecte que el conseller Balcells va liderar. En quin moment es troba el Hub de Teràpies Avançades, que si no recordo malament, qui tenia l'encàrrec de tirar-lo endavant era el Biocat. I finalment, en aquests moments, al si de la Comissió Europea, de les Unions Europees, està discutint-se el reglament el conegut com H-Biotech, el reglament que ha d'impulsar a nivell europeu tota la indústria biotecnològica. Quines oportunitats des de la perspectiva de l'ecosistema català veu en relació a aquest reglament? Què aquest reglament hauria de contemplar perquè respongués a les nostres prioritats? Sent un dels territoris d'Europa de referència en aquest camp, segur que hi tenim idees i propostes a portar-hi. Res més i de nou agrair la feina i la compareixença i com a grup parlamentari també posar-nos a la seva disposició i de tot el que vostè representa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat Campuzano. Ara és el torn de paraula del grup parlamentari del Partido Popular i té la paraula la diputada Belén Pajares. Moltes gràcies, senyor president. Primer de tot, agrair les explicacions i la compareixença del senyor Fabregat en nom del Biocat i també donar la benvinguda a totes les persones que avui ens acompanyen en aquesta comissió. Jo penso que les dades que vostè ens ha explicat parlen per si soles. Estem parlant d'un sector d'un alt valor afegit, que a més correspon al tercer sector econòmic i pensem que és un sector empresarial estratègic. Nosaltres, a banda de les dades econòmiques, que són prou importants, també pensem que n'hi ha altres dades que ens posiciona com líders amb el tema de la recerca. Catalunya sempre ha tingut aquest paper.
Som la primera regió europea en percentatge d'articles científics de l'impacte sobre el total de publicacions. Durant el mes de febrer, la nostra companya de grup parlamentari, la diputada Míriam Casanovas, va interpel·lar la consellera Montserrat sobre el sistema d'universitats i recerca i ella ens comentava que el 65% del finançament del programa estatal Certera anava a Catalunya. O sigui, parlàvem d'uns 29 milions d'euros que s'han destinat a entitats catalanes especialitzades justament en tecnologia i innovació en matèria de teràpies avançades. A nosaltres ens agradaria preguntar-los, una mica al fil del que he expressat anteriorment i potser em repeteixo amb alguna de les consideracions que han fet altres portaveus, si creuen que cal reforçar la transferència de coneixement o resultats de la recerca en salut, per tal que les empreses puguin produir els nous productes, les teràpies i els tractaments resultats de la recerca. Per altra banda, vostè ens parlava d'abordar reptes futurs, però clar, el finançament és un d'aquests reptes necessaris a abordar per tal que tinguem resultats. Vostès creuen que la Generalitat ha de fer un major esforç en el finançament de la recerca, desenvolupament i innovació, especialment en l'àmbit de la salut, perquè el capital privat, que està al voltant d'un 65%, continua sent la principal font de finançament del sector de ciències de la vida i de la salut, una participació molt important i significativa d'inversors internacionals i també n'hi ha una part molt important de fons europeus. I em permeto fer un petit parèntesis perquè, clar, malgrat les donacions dels centres de recerca privats a Catalunya, no gaudeixen de la deducció d'un 30% en impost sobre la renda, a diferència de les donacions a centres públics, i potser això seria una de les consideracions que tindríem que canviar. També per això li deia si creuen que la Generalitat haurà de fer un major esforç de finançament de la recerca a Catalunya en els propers anys i quin hauria de ser el compromís pressupostari adequat i especialment en recerca biomèdica. I la tercera i última pregunta és quin és i quin tindria que ser el paper actual de la Generalitat en la configuració i coordinació de l'ecosistema de recerca biomèdica, perquè la recerca, el desenvolupament i la innovació és una àrea molt complexa per la seva gran transversalitat i, sens dubte, una de les grans línies de treball és la de les teràpies avançades. I cal apostar-hi no només des del Departament de Recerca i Universitats, també cal la implicació i la coordinació amb el Departament de Salut, que tenen que anar de la mà, no n'hi ha cap altra qüestió. I, per tant, a banda de coordinar l'actuació entre els departaments, clar, també això cal coordinar-ho amb l'ecosistema integrat per les universitats, els centres de recerca, hospitals, centres tecnològics, empreses i també, per suposat, amb els agents privats. Deixo aquí la meva intervenció, en tornar-li a agrair les seves explicacions. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, diputada Pajares. I ara és el torn de paraula del grup parlamentari dels Comuns i té la paraula el diputat David Cid. Sí, gràcies per la seva intervenció. Jo crec que dibuixar un panorama en el qual, com deia, Catalunya es pot sentir orgullosa perquè és capdavantera amb el que fa referència a ciències de la salut i especialment també amb el que representa com a clúster científic, potser ja no del sud d'Europa, sempre ho dèiem així, sinó fins i tot a nivell europeu. Jo crec que fins i tot l'evolució que es dibuixa o per les dades que presentava és fortament positiva. Jo, bàsicament, una mica la pregunta és què hem de fer, és a dir, què és el que ens toca ara, és a dir, per tant, com podem mantenir el que representa segurament un sector clau a nivell de país i alhora també mantenir-los i mantenir la seva robustesa, però també cap a on podem créixer. Perquè al final també crec que tenim una oportunitat que, a més, és sens dubte un sector que crea llocs de treball amb alt valor afegit, és a dir, que és una de les coses que també ens preocupa enormement, és a dir, feia referència que representa pràcticament el tercer sector des del punt de vista de creació de riquesa a Catalunya, del PIB,
I que, a més, nosaltres sempre hem cregut que, evidentment, no, l'aposta pel que té a veure amb la recerca, la innovació, el que té a veure, evidentment, amb aquesta idea de construir Catalunya com que Catalunya sigui un clúster científic, ens permet tenir molt més valor afegit que altres sectors, com, per exemple, evidentment, el turístic, que és una altra qüestió d'altres debats que tenim sovint aquí al Parlament. Per tant, en primer lloc, què és el que hem de fer? Quins recursos també es feia ara, no? És a dir, pot aportar també al sector públic, és a dir, creiem que evidentment la col·laboració público-privada és important, però també es feia referència, fins i tot a la compareixença anterior, l'aposta que fan determinats països des del punt de vista de fons públics per l'aposta per la innovació i la recerca. I després algunes preguntes, és a dir, que s'hi pot extendre més, és a dir, per què aquesta diferència tan gran respecte al que és la producció científica i, per exemple, finalment, el número de patents, és a dir, la diferent, no? Deia, hem de millorar en aquest sentit, quines són les coses que probablement no estem fent tan bé o hem de canviar. I l'altra, no és simplement també una pregunta, per què aquest gap tan gran amb els assajos clínics en fase 4, que és veritat que són aquests assajos més com de seguiment, però vull dir, quasi va creixent, diguéssim, d'alguna manera, i per què és simplement curiositat, no té més. De nou, gràcies per la seva intervenció. Muchas gracias, diputado Cid. Y ahora pasaré en el turno de palabra a los grupos parlamentarios que no son proponentes de la comparecencia. Y tiene la palabra al grupo parlamentario de Vox. Tiene la palabra la diputada García Fuster. Muchísimas gracias, señor vicepresidente. Muchísimas gracias por la comparecencia, señor Fábregas. La verdad es que ha quedado todo bastante claro. A mí me preocupa, a nuestro grupo nos preocupa ya desde hace muchísimo tiempo la falta de inversión en investigación que hay en toda España, especialmente también en Cataluña, siendo además el país que más ensayos clínicos presenta de nuestro entorno, ¿no? Ensayos clínicos que muchas veces tienen que buscar financiación privada porque resulta que el Estado no invierte lo que debería invertir, y esto lleva pasando muchísimo tiempo. Antes han estado otro grupo, la Fundación Pascual Maragall, y pasaba exactamente lo mismo, ¿no? Ya no solamente no se invierte en ensayos clínicos, sino que aparte tampoco se invierte en este personal que acaba saliendo de España, y tenemos profesionales, buenísimos, y conozco un par de casos que se acaban de ir al extranjero porque aquí no hay quien pueda investigar con una financiación estable, porque van a golpe de subvención o a golpe de convocatorias que muchas veces no se consiguen, y estos ensayos clínicos quedan colgados. Aparte de la repercusión, el retorno social que hay en puestos de trabajo, que obviamente en una región de España que se dedica a ahogar a las pymes, la verdad es que tiene un mérito espectacular. Aparte de esto, sí que me gustaría saber tener ejemplos concretos de toda esta repercusión, con nombres y apellidos. Me refiero a ensayos clínicos que se hayan podido llevar a cabo y que no nos hayamos encontrado con el tope del Ministerio de Sanidad para frenarlos y que no se hayan podido comercializar en España, ¿no? Sino ensayos clínicos que de verdad hayan dado sus frutos en los últimos meses, que me consta que hay un par bastante importantes, después de hablar con no me saldrá el nombre, con este conglomerado de empresas farmacéuticas que tiene una de sus sedes, es en Estados Unidos, pero que en España tiene una de sus ramas más importantes, ¿no? Y me gustaría que nos comentase exactamente cuáles son los principales problemas, ¿no? Que lo haga abiertamente para no llegar al final de todo este proceso después de haber invertido lo que se invierte, y ya digo, muchísimo, lamentablemente, por parte
de empresas privadas porque la administración pública, bueno, pues parece que esto hablan mucho de investigación y de lo importantes que somos investigando, y a la hora de la verdad, bueno, pues deja a las empresas de investigación de la mano de Dios y no invierte lo que debe. Muchas gracias. Moltes gràcies, diputada García Fuster. Els grups parlamentaris de la CUP i del grup mixt han excusat, per tant passarem a la resposta del ponent, el senyor Robert Fabregat, i tindrà 10 minuts. Moltes gràcies i moltes gràcies, diputades i diputats, per les preguntes. Intentaré no deixar-me res de tot el que han comentat. A les preguntes que feia el grup del Partit Socialista, jo crec que, i primer agrair a tothom les felicitacions que ens han fet a Biocat, jo crec que preguntava la comparativa amb altres també països en d'altres regions. Jo vull destacar l'encert que es va fer per l'aposta de Biocat fa 20 anys. No hi ha gaires. A Espanya no hi ha cap altra comunitat autònoma que tingui un instrument com Biocat, i a la resta d'Europa n'hi ha molts pocs casos. Normalment, quan ens movem, hi ha agències públiques o associacions privades. El gran encert de Biocat va ser fer una fundació público-privada que acaba fent de paraigua i neutral de tothom. Al final, nosaltres treballem de forma molt col·laborativa en tots els departaments de la Generalitat, però ho hem treballat jo des de la meva direcció, que porto 4 anys i mig. He tingut canvis fins a 3 governs diferents, canvis polítics en diferents interlocutors, i l'estabilitat de Biocat hi és, el treball ha seguit, però és que si anirem enrere, amb aquests 20 anys ha passat el mateix. I crec que l'instrument és molt vàlid. Després parlarem en tot cas del que crec que hem d'assegurar, aquesta estabilitat futura, però crec que això és important perquè ens va permetre fer comunitat, teixir aliances amb un actor que no té cap altre interès que fer que aquest ecosistema funcioni, i pot entendre en moments donats defensar allò que defensa el sector públic i dir estem d'acord, o quan el sector privat creiem que està d'acord també podeu defensar. Jo crec que això és important. A nivell de comparativa, nosaltres sempre ens posem referent a les grans potències, i això vols dir Boston, Massachusetts, Califòrnia, la regió metropolitana de Londres i París. Aquí hi ha grans diferències a nivell de recursos econòmics, o sigui, aprenem d'ells, però és veritat que hi ha molts més recursos, però en canvi sí que ens podem comparar i parlar de tu a tu amb Suècia, que és un país de 10 milions d'habitants, amb Bèlgica, amb Finlàndia i Estònia en temes de digitalització, amb els Països Baixos, amb Suïssa, o fins i tot amb Toronto, la regió del Canadà, o el Quebec, que cada cop miren cap a Europa i no cap al sud. Això ho lligo amb el tema de les qüestions geopolítiques que deien. A nivell d'aranzels és veritat que nosaltres, les empreses, sí que hi ha preocupació per la situació, sobretot dels Estats Units, però és veritat que tenim molta diversificació amb els mercats. Dins d'això és veritat que hi ha amenaces, però nosaltres el que hi veiem és oportunitats, i això ho lligo també perquè és cert, el negacionisme científic i que ens hem trobat en certs espais fa que sigui sent difícil fer recerca cada cop més en certs àmbits als Estats Units. Viatges de fa un parell de mesos a San Diego ens deien com els hi costa aixecar finançament, per exemple, per investigar el càncer de mama, perquè es considera que el focus es posa massa en les dones, quan més d'un 95% dels càncers de mama, per no dir gairebé, afecta les dones. Llavors el que veiem és que cada cop més grans investigadors, no només catalans i catalanes que van marxar fa uns anys, miren de poder connectar. Però nosaltres el que dic, veiem més oportunitats en aquesta situació que no amenaces, tot i que hem d'estar atents. Sobre l'equitat territorial, completament d'acord, hem de trobar l'equilibri. Jo, quan em moc, en els últims 6 mesos he visitat 35 hospitals de tot Catalunya. Quan em moc sempre dic, no té cap sentit combatre, lluitar contra Barcelona, perquè Barcelona és un gran atractor. El que hem de fer és crear aquestes xarxes de generositat, d'eixos amb els centres hospitalaris, sobretot perquè un gran centre hospitalari, sigui un centre ocupat, sigui l'Hospital de Ripoll, el Verge de Cinta de Tortosa, l'Hospital de Cerdanya, el que genera és captació de talent, retenció de talent, captació, i poder fer el seu ecosistema també de petites o grans empreses, i hem de fer aquesta capilaritat. I aquest és un repte, el tenim a Catalunya, passar a altres regions d'Espanya i a altres regions també d'Europa, però crec que és el gran repte, i la digitalització ens pot ajudar, però s'ha de combatre. I crear aquests espais, al final també des del punt de vista d'equitat social, al final l'equitat social jo crec que l'hem de garantir evidentment en recursos públics, en formació i sobretot trencant la bretxa digital. Al final, i aquest és claríssim, amb els entorns on les rendes per càpita són més baixes,
també l'accés a la salut és més baix. O sigui, està lligat, no? La formació és més baixa, la bretxa digital és més alta i jo crec que aquest és l'àmbit amb el que hem de treballar i nosaltres intentem que mitjançant la innovació ho puguem fer. Les preguntes que em feien des del grup de Junts, jo coincideixo que amb l'informe al final ens fa aquest agregat, que quan tothom treballa individualment no veu la foto global i quan fem aquest acte de presentació on hi ha gairebé 1.000 persones, a part d'un punt de trobada és dir, ostres, això ho estem fent tots i totes plegats i sobretot amb aquest propòsit que generem valor econòmic, però sobretot és pensar en les persones al centre. Parlava, jo comentava, de descentralització de hubs, jo crec que anem en aquesta línia. Crec que els eixos, el que deia, promouen el talent, però cal generositat des de tot allò, des de la pròpia capital, Barcelona, però també des de les principals ciutats de l'entorn metropolità per entendre, i els principals centres. Quan parlem nosaltres amb l'Hospital Clínic, Hospital de Vall d'Hebron, Hospital de Bellvitge, hem d'intentar veure com connectem amb grans hospitals com tenim el Toreta de Girona o el que deia abans, o l'Hospital de Reus o el Verge de la Cinta de Tortosa. Hi ha una part que és importantíssima i després hi tornaré, que és l'adopció de la innovació. Les nostres empreses petites necessiten poder entrar al sistema, a fer els seus primers pilots, a fer les primeres vendes, perquè li permet validar la tecnologia, però a més dona confiança per poder sortir fora. Però és que a més ens permet que el nostre sistema també es beneficiï. Hi ha una de les qüestions que nosaltres hi treballem molt amb el Departament de Salut, és que també hem de fer, jo sempre ho dic, generem molta innovació, no tota la innovació és bona, no tota la innovació és necessària, no tota la innovació la podrem pagar, no tota la innovació aporta un valor afegit, i jo que he estat investigador, quan un investiga pensa que tot el que fas és el millor del món. El que hem de ser capaços d'identificar aquella que aporta valor, que el sistema necessita, i lligar-la amb les necessitats. I quan aquesta la filtrem, aquesta ha de poder entrar ràpid al sistema. I això ara mateix és un problema aquí i estem treballant i tenim mecanismes per anar a agilitzar-ho, però és un problema a Europa i és un dels problemes per ser poc competitius, per exemple, amb els Estats Units o amb la Xina. Europa genera moltíssima innovació, però n'incorpora un 10%, mentre altres ecosistemes n'incorporen un 20%. O sigui, allò de nosaltres la generem i se'n va a altres llocs, això ho hem de poder revertir. Llavors, col·laboració público-privada i ha sortit als certs espais. Jo hi estic, soc un gran defensor, crec que el sector públic no ho podrà finançar tot, és impossible, i cal la inversió privada en innovació, però també hem de fer que el sector privat estigui compromès amb l'interès públic. Llavors, com ho hem de dir, i és possible, el sector privat, hi ha molt sector privat que és compromès, però hem de tenir els espais, però crec que la necessitem. El que passa que ha d'haver-hi el focus de quina és la necessitat del sistema. I per això el que deia, l'adopció d'altres espais és important. Ha sortit també, i amb diferents, què pot fer el sector públic. Jo crec que el sector públic ha de marcar aquestes necessitats, aquesta confiança. Hi ha models també de risc compartit, que el que diem, no tot el risc l'assumeix el sector públic quan s'incorpora una tecnologia, sinó que el sector privat també. Hi ha tecnologies que l'evidència no és immediata, i llavors és normal que el sector públic no financi tot si fins d'aquí 10 anys no saber realment si aquest tractament ha funcionat, però hi ha models per generar aquesta col·laboració i aquesta confiança i s'ha d'apostar per allà. I crec sí que el sector públic ha d'assumir més recursos allà on hi ha més risc. En aquestes fases, i per això la part de transferència, aquelles fases on una petita empresa, un petit projecte necessita fer un salt qualitatiu, el sector privat no hi entrarà a invertir. Ja és veritat que hi ha sectors privats, inversors amb responsabilitat social que ho fan, però és molt difícil. El sector públic allà ha de poder, i s'estan fent iniciatives. L'Institut Català de Finances va aprovar un fons de 60 milions d'euros fa 8 mesos que va en aquesta línia, però jo crec que hem d'anar allà per poder fer aquest salt, que és aquella vall de la mort que diem moltes vegades, que si no es supera, molts projectes es queden. L'altra qüestió que es pot fer, hem de disminuir la burocràcia, hem de ser més àgils. I això no vol dir desregularitzar. Per mi, quan hi hagi menys regulació no hi estic d'acord. Crec que hem de, i no és fàcil, per competir amb altres mercats globals, fent-ho, defensant els valors d'Europa, els principis d'equitat, d'accessibilitat, de confidencialitat, de privacitat, totes aquestes qüestions cal regular. La intel·ligència artificial pot fer molt de mal, però també pot ser molt útil, però es pot regular al mateix temps que som àgils i es disminueix la burocràcia. I és veritat que la burocràcia en molts moments, que la tenim aquí, que està a tot Espanya, però que està a Europa, comporta moltes capes que fan que a vegades, quan una empresa petita té uns recursos limitats durant un temps, el temps és or. I llavors, quan es triga, moltes empreses poden caure pel camí. I en aquest sentit, i jo també que es parlava de la Biotech Act
parla en gran part d'això, no? De com fer menys burocràcia, com harmonitzar processos, com ser capaços, no? I això lligo també algunes preguntes que es deien sobre... Triguem molt, no? Quan un assaig clínic arriba i arriba a la seva finalització, hi ha moltes diferències encara en quan aquests productes arriben a la ciutadania, entre comunitats autònomes d'Espanya, però també entre països, no? Perquè el sistema està marcat on la farmacèutica negocia uns preus, normalment va al país també que el preu pot ser més alt, i llavors dels països del sud d'Europa triga més, no? I quan parles amb grans associacions com Farmaindústria o FPI a nivell europeu, també ells et diuen, no? Els problemes que tenen de burocràcia. Jo crec que aquí hem de trobar el punt, perquè al final qui pateix és la ciutadania i la petita empresa. No? A les preguntes d'Esquerra sobre les startups, un dels riscos sí que és veritat, que és la deslocalització. És veritat que una startup que es vengui aporta valor en si mateix, perquè això vol dir que aquell emprenedor tornarà a invertir en un altre projecte, no? Però sí que hem de fer aquest pas que dèiem nosaltres, de fer que es puguin quedar aquí. No? I jo crec que la manera és, com deia, l'adopció, intentar que el primer lloc on vendre un producte pugui ser aquí a Catalunya, sobretot per les empreses que s'han desenvolupat aquí, connectar molt més les petites amb les grans. Hi ha grans empreses catalanes, Red Jofré, Esteve, Almirall, Ferrer, etc., que potser no tenen tanta capacitat de desenvolupar nous productes des d'inici, però sí de col·laborar amb startups que l'han desenvolupat per després fer la industrialització i l'escalabilitat, i després que les grans multinacionals, cada cop més ja està passant, no només tinguin delegacions, sinó que apostin, no? Per un hub, per un edifici, per molta gent, no? Perquè això ens permetrà, però crec que hem de treballar per aquí. La part de transferència ho comentava abans, no? Agilitat, inversió en aquestes fases més de risc, i cal formació més amb perfils que entenguin també el negoci. No? Molts cops hem creat startups amb un científic que és molt bo, però quan passa allà, no, el model de negoci ja s'ha perdut, i aquí és veritat que és una part de talent, que ens cal aquest perfil de que entengui el món global, al mateix temps que entén la ciència, no? I aquest és una de les dificultats que a vegades ens hi trobem. Sobre els assajos clínics és veritat que és un repte, igual que nosaltres liderem, i ara s'estan perdent assajos que es fan a Europa i s'estan anant cap a la Xina, i això a Europa ha de reaccionar, no? Perquè per molt que nosaltres hem fet processos més àgils i tenim qualitat de professionals, etc., una de les qüestions que també, i no ho he dit abans, però és així, és que els costos de fer a Catalunya són més barats que a Suècia, no? Perquè al final els salaris són... No? I és un motiu, nosaltres després hem aportat moltes altres coses. No? Si la qualitat, l'agilitat, etc., ho fan altres països on, a més, els salaris i els costos són més baixos, el risc és que vagin cap allà. Llavors, hem de ser capaços, i la Biotech Act també va una mica per aquí, perquè, com deia, ens aporta molt valor, però és que ens aporta teràpies que arriben a la ciutadania. Sobre teràpies avançades, el Hub ho deia, ara tenim una xarxa de 74 entitats. El que estem treballant des d'aquí és no només connectar-les a elles, sinó també que Catalunya esdevingui un dels principals nodes d'Europa. Europa està treballant amb el que seria el flagship en teràpies avançades, on vol identificar entre 6, 7, 8 principals nodes d'Europa, i Catalunya estem allà. De fet, estem en moltes converses directament a la Comissió Europea, amb diferents partners. Aquest és el punt, no? Nosaltres el que volíem és com connectem els actors que tenim aquí, perquè a vegades estan al costat i no col·laboren prou, no? O no hi ha prou sinergies o no es complementen, i com participem per les teràpies avançades, la inversió és molt costosa. Cap regió d'Europa ho podrà fer sol, cal una visió molt més europea. No? Llavors el que estem fent és construint, des d'aquí, un cop endreçat aquí, aquesta construcció, no? per poder donar resposta a les necessitats a nivell europeu. I l'altra qüestió, que per mi és important i que ho està treballant a Europa, és també entendre que les regions interconnectades podem donar molt resultat. O sigui, la Comissió Europea aposta cada cop més per les valls d'innovació regionals, no? Al final, als estats hi ha regions més punteres en uns sectors o uns altres, i el que s'està intentant identificar és que les regions interlocutem entre nosaltres, perquè al final, quan parlem de les competències en sanitat, a tota Europa estan, o majoritàriament estan a prop de la ciutadania, estan a prop de les autoritats regionals, i el que ha vist Europa és que amb certs reptes és bo que les regions actuïn directament. No? Des del grup popular comentava, no? I és veritat, no? Amb els temes de recerca, 65% certera, és així. Jo crec sincerament que quan Catalunya accedeix a processos, i aquest fos un exemple, que són competitius i meritocràtics, els resultats són els que són. No? I aquella que va ser així, 65% de recursos van aquí, quan accedim a recursos europeus passa això, no? Perquè la ciència la tenim i els coneixements els tenim. Sobre la transferència he parlat, però sobre la inversió pública, jo crec que sí que és veritat, que cal encara més inversió pública en el sector. També crec, i com deia abans, que la inversió pública no podrà cobrir tot i que hauríem de ser capaços, i és difícil, de poder tenir més inversió privada, i fins i tot privada i filantròpica. No? Perquè a diferència d'altres llocs, hi ha molts llocs que la gran inversió que es fa ve d'aquests sectors. No? O sigui, el sector públic ha de fer de tractor
de palanca, però no només quedar-nos aquí perquè tampoc ho podrem fer tot, no? I crec que la feina hi ha per aquesta part, i l'altra, també és veritat que hi ha qüestions fiscals que han d'ajudar. De fet, a l'informe hi ha una part que treballem nosaltres amb les grans corporacions, amb Catalonia Health, amb Farmaindústria, amb Fenin, i allà hi ha un recull de les propostes que ells fan i que nosaltres també hem traslladat als òrgans de l'Estat, i crec que ja hi ha marge. No és el mateix invertir en alguna cosa que no aporta un valor com la recerca, i crec que s'ha de treballar. I en teràpies avançades, que també comentaven, el que estem treballant és, nosaltres des de Biocat, aprofitant que tots els departaments estan en el nostre patronat, és tenir una visió global i transversal, perquè les teràpies avançades no és només salut, no és només recerca, no és només empresa, cadascú ocupa el seu espai, el que estem intentant és que hi hagi aquesta visió molt més transversal, perquè si no ho acabem veient en silos i costa avançar. I les últimes preguntes des del diputat del grup dels Comuns. El que deia, jo crec que els grans reptes és agilitat, més burocratització. Crec que hem de donar, i també lligat amb el que feia les preguntes de la diputada de Vox, tenim recursos, però els recursos estables i basals, sobretot amb els centres de recerca, són relativament petits, i això dona molt risc. És a dir, els centres de recerca han pujat molt les seves capacitats i el seu finançament, però gran part d'aquest finançament ve de fons competitius, d'assajos clínics, i la part basal és molt petita i no s'ha adaptat en els últims anys. Llavors aquí hi ha el risc que si comencen a caure els altres, la part estable i estructural pateixi. I aquí jo crec que s'hauria de fer un repensament de com va el tema d'adopció. Amb el tema de les patents que preguntava, la gran qüestió en part és un tema cultural i també un tema de manteniment de les patents. Si una patent és relativament petit, però després mantenir-la, i els grups de recerca no tenen recursos per poder-ho fer, i aquí ha d'haver-hi una aposta per poder-ho fer. I sobre els assaigs en fase 4, la gran aposta que ha fet en general el sistema de salut és precisament per això, tenint els recursos i les unitats, buscar aquests assajos de fase 4 que permeten que teràpies que ja estan gairebé a punt d'arribar al mercat arribin a la ciutadania, perquè és la manera que la nostra població tingui accés a aquestes teràpies. I per últim acabar, ja he comentat algun tema que preguntava la diputada de Vox, però el que deia sobre aquesta base prima, hi ha un informe que va fer Aquas, l'Agència de Qualitat i Avaluacions Sanitàries, amb la seva central de resultats de recerca, on es veu aquest finançament dels centres de recerca vinculats al sistema sanitari i es veuen quines són les aportacions i els riscos que hi ha, que necessitem aquesta part basal. I sobre la part dels assajos clínics, a nosaltres no ens costa, no dir que concretament alguns assajos sí que és veritat que el que deia abans, normalment l'empresa farmacèutica està compromesa i ha de fer que un assaig clínic que comença amb un pacient ha de poder fer fins al final i ha de garantir aquest finançament, però és veritat que, com deia abans, un cop els assajos clínics passen i són aprovats per el medicament, el producte, per l'Agència Europea de Medicaments, després hi ha molt temps, amb moltes diferències, i en el cas és veritat, encara que l'Agència Espanyola ha fet moltes millores els últims anys per fer els processos més àgils, encara hi ha masses diferències, el que deia, i això fa també inequitat entre poblacions, entre estats membres de la Unió Europea. Moltes gràcies, senyor Robert Fàbrega. Moltes gràcies també a tota la directiva del Biocat en Catalunya. Moltes gràcies també per tota aquesta informació molt important. Farem una pausa de 2 minuts i continuem amb el punt 45. Continuem amb la comissió. Gràcies.